Les xarxes socials han revolucionat la nostra manera de comunicar-nos. Per als joves, són una extensió de la seva vida. No ser-hi els pot fer sentir aïllats i exclosos del grup. Per acompanyar els teus fills a les xarxes socials, és important que coneguis les xarxes que més utilitzen i t'informis sobre els seus beneficis, però també sobre els riscos. Comparteixen massa informació personal. Contacten amb persones desconegudes. Poden ser víctimes de sexting, grooming o algun altre tipus de ciberassetjament. Tot gira al voltant dels likes i els seguidors que tenen. Acompanya els teus fills i filles i participa en la seva educació digital per promoure hàbits segurs i prevenir riscos. Els teus fills estan a les xarxes socials? Connecta-hi!